la sanitat, a la comunitat autònoma. En aquest moment, aquest any, són 1.330 milions d'euros. Això és el que estem aportant de més als Balears a l'Estat. Imagineu-vos si aquests dobbers fossin aquí o quedassin aquí. Aquest és un dels exemples en què el nou executiu vol denunciar que les illes estan mal finançades des de Madrid i que els ciutadans de l'arxipèlag pateixen una injustícia financera per part de l'Estat. L'executiu considera que les balances fiscals fetes públiques pel Ministeri situen l'arxipèlag com la segona comunitat pitjor finançada del territori espanyol, després de Madrid, a pesar de ser una de les que aporten més. És un moment ja d'injustícia financera i d'insolidaritat cap als residents de Balears, cap als ciutadans, que ho estan pagant en retallades i en retirada de drets per no tenir els recursos suficients que necessitem. No? Per això el govern es marca com a prioritat d'aquesta legislatura la millora del finançament autonòmic. De moment ja fa feina en tres eixos bàsics: un nou règim especial, el reclam de 1.000 milions d'inversions estatutàries i un nou model de finançament que hauria d'incorporar un límit al dèficit fiscal que poden assumir les comunitats. Aquest govern considera que com una prioritat inajornable la millora del finançament, en l'objectiu, d'alguna forma, de poder donar resposta a les demandes socials que ha expressat la ciutadania i en peu d'igualtat amb la resta de comunitats autònomes. La setmana que ve es convocarà un nou Consell de Política Fiscal i Financera. El govern confia que al final sí hi hagi una flexibilització del límit de dèficit del 0,7% per enguany per les comunitats de l'arc mediterrani. Fons del Ministeri, però, han confirmat que la xifra proposada serà la mateixa per tots els territoris. També han informat que les illes rebran 553 milions, 30 milions més dels previstos per la liquidació pressupostària de l'any 2013. La presidenta del govern, Francina Armengol, ha reclamat avui des d'Eivissa un front comú de les institucions i la societat civil per reclamar el que pertoca a les illes en matèria de finançament. Armengol assegura que en cas contrari es fa molt difícil poder garantir els serveis públics i els drets de la ciutadania. Ho ha dit en la seva primera visita oficial al Consell d'Eivissa, on s'ha reunit amb el president Vicent Torres. La líder de les illes s'ha referit a la balança fiscal feta pública per govern central, que indica que els balears paguen 1.300 milions més del que reben.